Quan la visió és plena i no hi ha cap dificultat visual, les escales sense senyalitzar no representen cap obstacle. Les persones es desplacen amb naturalitat, parlant amb els companys o consultant els mòbils sense adonar-se del risc potencial. Però per a les persones amb baixa visió, la realitat és molt diferent. L'absència de referents visuals claus dificulta la percepció dels graons i incrementa el risc de caigudes. Cada desplaçament esdevé un exercici de concentració i precaució constants. A partir de l'estudi realitzat en el marc del treball de final de màster de Laia Pla Bermejo, amb la col·laboració dels estudiants de l'assignatura optativa Accessibilitat Visual, es va detectar la necessitat de millorar el contrast a les escales de la facultat. Mitjançant proves i anàlisis, es va identificar la millor solució: bandes antilliscants de contrast elevat, fàcils d'implementar i molt eficients. Un canvi aparentment petit genera una millora significativa. La presència de bandes de contrast facilita la percepció dels graons, augmenta la seguretat i permet a les persones amb baixa visió desplaçar-se amb més autonomia i confiança. Aquest projecte no només ha aportat una millora tangible a les instal·lacions de la facultat, també ha estat una oportunitat d'aprenentatge i d'impacte social. Aquest projecte ha estat possible també gràcies al guiatge i la supervisió del professor Lluís Pérez Mañà, director del treball de final de màster. La seva experiència en l'àmbit de l'accessibilitat i el seu compromís docent han estat fonamentals per a garantir el rigor i la viabilitat de la proposta. En parlem amb Laia Pla Bermejo, autora del treball i impulsora de la iniciativa.